Moltes gràcies a tots i totes per ser avui ací. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i per fer-ho en aquest acte que el que ha buscat és denunciar la nostra situació com a colònia interna de l'estat espanyol i, per tant, el nostre empobriment sistemàtic. Moltes gràcies. Per a començar la meva intervenció, perquè avui ja s'han dit moltes coses, vull citar una persona que segur que últimament, quan l'heu escoltat, us han vingut molts sentiments. El benvolgut ministre espanyol de Transports i Mobilitat Sostenible, Óscar Puente. Óscar Puente va dir ahir, 8 d'octubre de 2024, va dir: el modelo ferroviario español es un modelo de éxito. Però és que sols unes poques setmanes va dir: el tren vive en España el mejor momento de su historia. I a nosaltres, fa 50 anys, en 1974, que ens llevaren el tren que anava de Dénia a Gandia. El Cercanías que va de València a Castelló tardarà 20 minuts més que fa 15 anys. El de València a Barcelona, més de mitja hora més que fa quasi 3 dècades. I per tant, entre 2019 i 2023, el nombre de passatgers entre la capital valenciana i la catalana va caure un 14%. Entre València i Madrid va incrementar un 85%. Alacant és, des de 2021, la província espanyola amb més estacions d'AVE. Però per arribar a la capital del nostre país trigarà més que a 1997. I per fer els 18 quilòmetres existents entre Alacant i Santa Pola en transport públic, a vegades se triga el mateix que anant d'Alacant a Madrid, més de 300 quilòmetres. D'Alacant a Santa Pola no n'hi ha 3. I això és una cosa que es repeteix en multituds de poblacions del nostre país. És a dir, Óscar Puente té raó. Espanya viu el millor moment ferroviari de la història i precisament per això el País Valencià viu el pitjor. On milers de treballadors i treballadores veuen els seus trens cancel·lats sense motiu cada matí o sí, en un moment d'emergència climàtica, han d'agafar el cotxe perquè no tenen connexió ferroviària que utilitzar. Però els madrilenys tenen un tren públic subvencionat que va de Madrid fins a la platja de Gandia. El poeta Vicent Andrés Estellés, que ja s'ha citat moltes voltes avui, quan escrivia en profunditat allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, deixava en tan poques paraules clara la realitat que estem vivint avui, 9 d'octubre del 2024. No ser poble indica que ara mateix, amb particular virulència, tot el futur del País Valencià es decideix en despatxos de ministeris a Madrid o en despatxos de partits polítics a Madrid, en grans constructores, en grups d'inversió voltors i en empreses de l'IBEX 35. No hauríem arribat mai a aquesta situació si la nostra classe política haguera tingut un mínim de consciència nacional. I no haguérem tingut aquesta situació si nosaltres, des de la societat civil, haguérem set capaços de fer este missatge. No cal empenedir-se. Hem de mirar cap endavant. Però l'exemple paradigmàtic d'això que vivim és veure al molt honorable senyor president de la Generalitat, Carlos Mazón, eixir públicament a dir que renuncia a la condonació del deute il·legítim valencià, que ja estarà a prop de 60.000 milions d'euros simplement perquè des de Madrid així els manen. Quina vergonya! Des d'aquí dir al molt honorable senyor que aquests 60.000 milions d'euros no són d'ell, són de cada valencià i valenciana que rep pitjor atenció al metge, que té menys professorat o que no té habitatge social pel simple fet de ser valencià o valenciana. Eixos diners són nostres!
espoli fiscal sistèmic, per un infrafinançament crònic i per un deute il·legítim insuportable. Pressupostem en l'administració del deute el mateix que en sanitat. És, de fet, la segona conselleria en pes pressupostari, 8.000 milions d'euros cada any, entre deute il·legítim, infrafinançament i espoli. Perdem més de 16.000 milions d'euros anuals, més d'un 50% de tot el pressupost de la Generalitat Valenciana, més de 255 euros per habitant cada mes, que en comptes de fer-se servir per a millorar la vida dels 5 milions de valencians i valencianes, serveix per a garantir que Madrid puga ser de facto un paradís fiscal. Fiscal todopoderós que pot imposar un sistema de mitjans de comunicació on tinguen la molt poca vergonya de dir que els valencians i les valencianes som insolidaris per voler viure amb dignitat, amb la mateixa dignitat que la resta dels pobles a l'estat espanyol. Són estos mateixos mitjans de comunicació que promouen acríticament el mantra de que el valencià s'imposa, com va dir el delegat colonial Carlos Mazón, que justifiquen l'aniquilament de la nostra llengua i cultura i promouen encara més la imposició del castellà en els poquets mitjans de comunicació en valencià que tenim, TV3, IB3 i a punt. I això s'entén si comprenem que els 26 canals de televisió d'àmbit de l'estat espanyol hi són a Madrid i responen als interessos de la metròpoli. Així, aleshores vull dir que amb urgència revolucionària hem de configurar un sistema de comunicació propi i autocentrat, perquè si no sempre estarem condicionats per l'alienació madrilenya que promouen els mitjans de comunicació colonials. Així avui s'ha parlat de llengua, s'ha parlat de cultura, de la impossibilitat d'accedir a un habitatge, del farragós, fastigós i inhumà tracte que se li dona a les persones nouvingudes, de les greus necessitats del nostre poble. I per això no cal que m'estenga molt en les problemàtiques que estem patint sent una colònia empobrida amb un model econòmic que ens condemna a servir a la metròpoli, a servir als turistes. Però sí que vull incidir en la solució. La llibertat nacional no va sobre una cosa abstracta, sinó sobre millorar la vida de la gent normal al nostre país, sobre tindre infraestructures que milloren la vida de cada persona, sobre tindre la capacitat d'accedir a un habitatge i no ser expulsats de les nostres cases, dels nostres pobles i de les nostres ciutats. La lluita per l'alliberament nacional és la lluita per la llibertat de la nostra gent, per a poder viure una vida digna al nostre país. I decidim, des del nostre començament, hem sigut això. Una eina que busca ser transversal per a millorar la vida del poble valencià. Vinga d'on vinga. I davant tots aquests reptes és normal que a vegades sentim que ja no tenim forces. Però penseu que portem més de 300 anys resistint i que ho hem fet de manera exitosa, que malgrat tots els intents d'aniquilació del nostre poble, de la crema de ciutats, de l'empobriment, d'anar darrere de les persones simplement per parlar valencià com es feia a Alacant, seguim parlant valencià. Seguim eixint al carrer, seguim existint, i aquesta és la nostra gran victòria i la seva gran derrota. Existim i existirem. I malgrat les bombes a casals populars, malgrat els màrtirs com Miquel Grau, Guillem Agulló o Valentín González, malgrat la violència policial extrema que s'ha patit des del franquisme, passant per la primavera valenciana o els aturaments que es veuen cada dia als nostres barris. Resistim, i resistim com es va fer a Vietnam, resistim com es va fer a Algèria o resistim com es va fer a Sud-àfrica, perquè som una colònia i en les colònies ens veiem.
I resistim com s'està fent a Palestina, que porta més d'un any vivint un genocidi. Amb més de 200.000 persones assassinades. Palestina és un poble mediterrani. Palestina és d'on prové Sant Jordi. El lloc del País Valencià al món i el lloc de tots els països valencians al món. Si volem alguna vegada viure un procés de descolonització, serà amb els pobles oprimits. Serà fora de les potències de l'OTAN. No serem la Dinamarca del Sud. Serem un país valencià lliure on tot el món visca en dignitat. I em dóna molta llàstima que ja he acabat moltes intervencions amb la mateixa frase, però és que en Palestina segueixen morint xiquets avui i també avui en el Líban. Però la solidaritat és la tendresa dels pobles. I això que digui Nelson Mandela és la frase amb la que sempre acaba acabant, que és que coneguem massa bé que la nostra llibertat està incompleta sense la llibertat de Palestina. Mai serem lliures si tots no som lliures. Visca la terra lliure, visca Palestina i visca el País Valencià! Visca!